tota la meva vida s'han organitzat excursions a veure els camps de pobles i a grans escoles que estan molt lluny, i mai s'ha organitzat una excursió a l'Horta, que la tenim al costat, i crec que poques persones coneixen l'Horta. No sé, hem entrat en el seu món, hem pogut veure les seues cases, com es guanyen la vida, conèixer alguna cosa que no estem acostumats a veure tots els dies. Les carreteres i les autopistes que ens han fet les nostres autoritats separen, jo diria, dos mons i dues galàxies diferents. Una és la ciutat i l'altra és l'Horta. L'Horta de Vera era un territori, un espai de conflicte que ens venia molt bé per analitzar les diferents parts que hi ha en un conflicte i com és necessari generar solucions. La programació oficial del tercer de l'ESO en Ciències Socials diu que cal parlar de les institucions que ens governen, de la política, i jo plantege la política com un espai en el que resolvem conflictes. El que estem estudiant no es una lliçó del libre, es un tema social relevant. A los chavales les presentamos el proyecto como un proyecto de periodismo ciudadano y ya estaban ahí súper emocionados, se veía como Jordi Évole, entrevistando a la gente por la calle, sacando vídeos. Estan fent competència lingüística, estan fent competència ciutadana, estan desenvolupant treball en equip. Informar-nos per adquirir el punt de vista. Perquè és un tema que ens afecta directament, ja que està passant així al costat. I això no s'aprèn més que si te fiquen un llibre davant. Ells jo crec que senten que el que estan estudiant és important i que per tant val la pena dir alguna cosa, no? A veure quina font d'informació va ser la nostra situación. Hemos venido a visitar una tienda de productos ecológicos que está en Benimaclet y se llama La Remolacha. Prefiero la agricultura antes de trabajar de dependiente de una tienda de ropa o, no sé, o trabajar en un banco. Lo llevo la genética, pero me tira también eso, ¿no? El cultivar, el ver el que... Pues como las personas, ¿no? Que si siembras, si lo cuidas y te preocupas por esto, luego pues tienes un resultado, ¿no? Y cosechas ahí una fruta, una verdura que luego te puedes comer, puedes vender, la puedes intercambiar. Las personas que viven por aquí, por la zona, son todo agricultores. Todo agricultores, pero ya las casas las puedes ver que están medio abandonadas, la gente está abandonando el campo, la gente está buscándose otras alternativas de oficio. ¿Crees que se obtendrían beneficios si aquí tiran parte de la huerta y construyen, por ejemplo, centros comerciales o carreteras? ¿Beneficios para quién? Claro, beneficios para algunos pocos sí, puede ser. Pero los beneficios hay que mirarlo no en el sentido económico para que una multinacional se lucra o las grandes marcas, sino los beneficios tenemos que ver los beneficios como ciudadanos. La alimentación es salud. ¿Creus que el que pase a l'Horta de Vera afecta a la part urbanitzada que és on vivim nosaltres i al contrari? Que quan l'Horta s'urbanitza li afecta a la ciutat, i això és veritat. Deteriora el teu paisatge. Tu obris la finestra i veus un paisatge increïble que n'hi ha en poques parts del món com aquest. La segona és que te carregues una font d'aliments prop de ta casa dels quals pots menjar. És també la funció que té l'Horta com a sistema, entre cometes, ecològica, vol dir quins servicis presta esta zona a la ciutat.
En la pàgina de Facebook, en la que Cristina i Begoña han penjat els vídeos que vosaltres fareu l'altre dia. I aleshores podreu veure quins vídeos voleu enllaçar en les vostres diapositives. Hi ha alumnes que en altres cases estan sent expulsats de classe, alguns han sigut expulsats del centre. En la nostra classe no pots contar que porten feina de casa feta, però estan participant, tenen ganes de vindre, de fer el dibuix. Desde USF Justicia Alimentaria Global ofrecemos a los centros de secundaria el programa Alimentación. Es un programa básicamente de apoyo al profesorado que quiera trabajar tanto dentro como fuera del aula las temáticas de la alimentación sostenible y la protección del territorio. Jo crec que se'ls reclama que ells elaboren una opinión propia. Representáis a todos los ciudadanos. También tenéis que coger a la parte egoísta de las ciudades y a la parte rica de la ciudad, que no le interesa nada a la otra, siguen siendo ciudadanos. Lo més complicat és que les exposicions de l'alumnat tinguin una argumentació que estiga conceptualitzat el problema, que no sols facin una cosa bonica, sinó que facin una exposició en la que utilitzen els conceptes que utilitza la geografia, que utilitza la geografia humana, la geografia radical, que utilitzen les ciències socials. Què opinen els ajuntaments? No hi ha molta gent que treballa a l'horta, entonces ens costaria molt de diners preparar totes les sèquies, els camps, rehabilitar-lo altra vegada tot i no ens seria rentable. Si l'Ajuntament el que té que donar són subvencions a aquests pressupostos, els ciutadans no tots estarien d'acord. És millor tindre, pagar un IVA o el que siga, per tindre això, que és història de València. Una de les nostres propostes és tornar a fer una altra ILP per a veure si ara que va haver un altre partit que va a tindre l'alcaldia i ens escolta més, per a veure si tenim més possibilitats. Les nostres propostes des del nostre punt de vista com a empresaris, una d'elles és fer l'horta un lloc més turístic, rehabilitar les algeries i les construccions. Si voleu fer una horta educativa, podem agafar els camps que estan lliures i fer com una escola on les ensenyen a distinguir les fruites per als més pequeños y a los más machos a plantar y que cultiven ellos unas verduras. I ens falta un moment de conèixer, és a dir, a veure de totes aquestes propostes quines són les que podem assumir. Se suposava que ningú tenia la raó totalment i que se tenia que arribar a un consens en què més o menys totes les parts guanyaren.